La millor manera de saber que el Partit Popular està preocupat per les enquestes és veure-lo parlant d'això. Que el veïnat se queixa de que València està molt bruta? Pues català vol que se barallem per valencià. Que català necessita dissimular el suport que li dona Amazon per la dana? Pues el PP es fa discutir per valencià. Que el PP vol acallar la reivindicació d'una taxa turística? Pues a muntar lío per valencià. Que català no vol aplicar la llei per baixar els preus de la vivenda? Pues també, a muntar pollo per valencià. Són vostès, efectivament, molt previsibles. Quan el PP té problemes, quan la incompetència, la seva falta de treball o la corrupció afecta al Partit Popular, vostès obrin la caixa de Pandora i apagar-ho el valencià. Cal tindre la cara forrada de baqueta per vindre així a parlar del valencià que vostès estan perseguint de l'escola. I si és que vostès volen devaluar regalant els títols baix de les tapes del iogurt, o que ara volen suprimir de les proves de la selectivitat. I si valencià van a defensar el que no s'ha pogut escoltar en guany els concerts de divers per la seva censura? I si és el que van a defensar? Vostès van a donar-nos lliçons d'un valencià que no sé ni per a dir bon dia?